fi, una aventura d'aquestes que ens agraden a nosaltres. Sí, tu. Però en Barcelona? Espanya. Doncs avui som en un poble que es diu Anamur i just al costat hi ha un castell. Ens l'hem trobat de pet i llavors hem hagut de parar perquè per 5 eurets que val l'entrada pels dos. Es tracta d'un castell que ha tingut un munt de reformes durant tota la seva vida útil, des dels seljúcides, que són aquells habitants de fa no sé quants mils d'anys, fins als otomans, que són els últims que ho van reformar. Tot el que és la muralla exterior està molt bé, té 19 torres defensives i fins i tot té una mesquita. Però el més interessant de tot és que ahir vam aconseguir allò que tant estàvem buscant, que és el visat de Rússia, el visat de trànsit de Rússia. Clac! Aquí el teniu. Un visat de 10 dies. Nosaltres ho hem demanat el dia 8, però resulta que ens l'han donat des del dia 10. Doncs des del dia 10, tu. Ara tampoc ens posarem aquí exquisits. Anem a fer una visita per aquí i després anem a dinar peix. I aquí, a Turquia, resulta que mengen molta carn i molt poc peix. De fet, no veiem restaurants. I els restaurants que veiem que són d'aquells carillos. Avui, que és dissabte, ens donarem un luxe i menjarem peix en un lloc xulo. Bon dia, família! Ja som a Sant Liurfa. Urfa pels amics. I aquesta ciutat, doncs és una ciutat que ja estem en un territori curt. Hem arribat després de 2-3 dies a l'oest de Turquia. Per sort, aquí la carretera és bona. Han sigut uns dies de molta carretera des d'Antalya. Des d'Antalya vam anar a Adana. Allí vam conèixer un noi, ens va convidar a casa seva, vam fer un esmorzar d'aquest turc i ahir vam arribar aquí, en aquesta ciutat d'Urfa. És una ciutat molt tradicional, hi ha una barreja de gent en quant a kurds i àrabs. També us volia dir que estem molt indignats amb el tema dels visats. Ens fan córrer xecs, perquè ara nosaltres aniríem tranquil·lament cap a Geòrgia, tranquil·lament creuaríem Rússia. El tema dels estants sí que és un tema que ja és més complicat perquè el problema és el fred, però, hòstia, el tema dels visats, per què ha de ser de 30 dies el visat? Per la nostra manera de viatjar, 30 dies és molt just. Quin problema hi ha? Podia ser de 60 dies, per exemple? I ara anem a visitar com una zona on hi ha uns estanys. Així parem, estirem les cames i després ens anirem cap a una ciutat majoritàriament kurda. Volem anar perquè té una muralla molt guapa i també menjarem algun kebab, que això sí que ens mola molt. Aquí és bastant bonic, això. Ay, sorry. Havaları benim içine koy. İçine vur hemen. Sen de bundan mı? Està agradant moltíssim perquè van vestits super tradicionals.
Les dones van amb uns vestits brilli, que flipeu. O sigui, però amb colors estridents i molt brillants. I els homes van amb bombatxos i van amb turbant, o com una mena de turbant, no? Sí, com un mocador. Com un mocador al cap, més aviat. Sí. Ho porten lligat d'una manera especial, és molt guai. Molt autèntica aquesta ciutat, molt xula i amb molta vida, com totes les ciutats que estem visitant últimament. Bon dia, doncs ja estem sortint de la ciutat de Sanliurfa. Molt bé, i s'escriu amb S trencada, senyors. Sanliurfa. Sanliurfa, de fet, es pronuncia. Una ciutat on vam arribar ahir de nit i hem dormit en un pàrquing del museu bastant horrendo. Bueno, és que no vam escollir bé la zona, perquè era molt gran, però estava tot ple d'autobusos, no ho vam veure bé i ens vam posar en un lloc i se sentia molt el trànsit. Aquest matí ens hem aixecat i hem anat a veure la zona comercial. Turquia fins ara ens ha semblat Europa. Qualsevol ciutat, que són immenses, d'aquestes que hi ha a Turquia podria ser Barcelona. Aquí ja no, això ja és Àsia. Té el Gran Basar, des de l'antiguitat, és un basar, són carrers, però ja està cobert. Molt més tradicional. Ja es nota una mica més que les dones van vestides més tradicionals, fins i tot els homes porten turbant. Ja es nota aquesta cosa una mica més... Asiàtica. Sí. Doncs marxem cap a Diyarbakir. Sí. Diyarbakir. Diyarbakir. És una ciutat que encara està més a l'oest. Estem tocant, perquè us feu una idea, estem tocant a Síria. Llavors, clar, evidentment, la zona és més tradicional. Es considera com el cor... Sí, el cor del Kurdistan. Del Kurdistan. És una ciutat cultural kurda molt potent. Anem a veure què tal. Ens quedarem a dormir, volem visitar-la una mica de la tarda a nit, que és quan està més a tope. Hi ha moltíssima gent. No us podeu imaginar la vida que hi ha en aquestes ciutats. És molt intens. El tema del mercat i dels basars és molt intens. Hi ha els típics venedors que criden, les dones allí remenant tota la roba, els senyors prenent te, fent els esmorzars aquells que fan amb els pebrotets picants, no sé què. Bueno, molt xulo. Molt guapo, ens agrada molt. Intentarem menjar alguna cosa quan arribem, perquè hem agafat el cotxe amb la tonteria i que ja són les 12. Espera, que aquest s'ha quedat com al mig, no sap què fa. Sí, a veure... Ja s'ha apartat. Bon dia, família. Avui hem acampat aquí. I això de dir, hòstia, doncs... Bueno, està bé. Però el que no sabeu és que se'ns feia de nit. Vam estar més d'una hora buscant en un lloc que era un llac sec, però ara es veu que no és sec, sinó que està ple d'aigua. Què va passar? Doncs que vam haver de canviar el nostre pla i resulta que no hi havia forma d'arribar, perquè els camins per on s'havia d'arribar estaven tallats. Això és el final d'un camí. O sigui, a partir d'aquí, a darrere meu hi ha unes escales i ja no hi ha més camí. Ja no es pot accedir de cap manera, perquè hi ha un terreny agrícola i no hi ha res més. Llavors sí que vam arribar de nit total. A més, teníem poca gasolina. Tot això no ho vam gravar perquè estàvem molt cansats. A més, vam visitar aquella ciutat. És molt bonica, però estava plena de gent, perquè resulta que és la festa del corder. No només aquí, a Turquia, sinó a tots els països musulmans celebren la festa del corder. Estan les carreteres a petar, les ciutats a petar. Hi ha una de gent, no us ho podeu imaginar, al bazar no es pot passar. Em va recordar la Índia. Ens vam esgotar de tanta gent. Increïble, molt familiar, molt xulo, però molta gent. Llavors vam visitar una mica el més característic de la ciutat, que és la mesquita, hi ha una muralla com de color negre, perquè és basàltic i és molt xula, perquè a més està molt guapa. Per què us explico tot això? Doncs perquè estem al dia... Estem al dia 49 del nostre viatge per, diem, Àsia Central, però encara no hem entrat. I el tema està en que ens queden 4 dies d'assegurança aquí dins a Turquia i estem a la quinta fava de la frontera. Tenim 4 dies per arribar a la frontera i ens hem dividit els dies en uns 200-300 quilòmetres perquè quasi que queden, jo què sé... 1.000 quilòmetres por ahí, no sé. Més de 1.000, És una barbaritat. Més de 1.000 quilòmetres. Cansa conduir tantes hores. Quan arribem a cada ciutat us anirem a explicar una mica què anem visitant. I a veure què tal. A veure, sí.
Doncs, com us he dit aquest matí, hem passat pels pobles, ciutats, no eren pobles, eren ciutats grans, de Mardin i Midyat, i són dos ciutats amb una mica d'atractiu, sí. Els típics centre històric, turistejat al màxim. Tot de cafeteries, tot de tendetes de dolços, però és que està a petar, no us ho podeu creure. I també és que és la festa aquesta del Corder. Entenem, que la gent que viatja un mes i va a veure allí coses puntuals és molt xulo. Però si vas viatjant i només veus que ciutats així, doncs es fa una mica avorrit, perquè nosaltres el que anem a veure és la gent local. I això ja ho hem perdut. La qüestió, que anàvem cap a una altra ciutat perquè ens volem menjar un kebab i ens hem trobat això. Això és una plana que són típiques en aquesta zona. És autènticament brutal. Molt xulo. Doncs després d'haver passat aquestes ciutats que tenien tan poca gràcia, que no ens han agradat massa, avui hem pujat a 2.500 metres. Aquí, encara que vagi en màniga curta, m'estic gelant de fred. Això és el llac Van. Ara anem una mica més amunt al cràter Nemrut, que sapigueu que dins del cràter Nemrut hi ha dos llacs, un que és termal i l'altre que és fred. És una autèntica passada. Heu vist la de neu que hi ha? Estem al mes de juny i aquest és el tou de neu que hi ha actualment, al mes de juny. La barbaritat de neu que hi ha aquí. Jo estic flipant, senyors, estic flipant. És neu i neu que ens hem trobat a tota la carretera, el que passa que avui fa un dia de sol espectacular, però es veu que fa uns dies va tornar a nevar. Ens està agradant molt aquesta zona de Turquia. Ens han dit que ha nevat moltíssim, que ha fet molt de fred, que ha plogut com mai, i a baix aquest poble de Bitlis, que ens ha agradat moltíssim, una barbaritat. Totalment curt, era molt petit, no hi havia turistes, només nosaltres. Avui hem dormit al costat d'una mesquita i una escola. Què passa? Que com que vam començar a fer tombs, se'ns va fer de nit. I al final no sabíem on acampar, tot era com que estava prohibit acampar, que estava prohibit aparcar, i al final vam dir, va, posarem aquí al costat de la mesquita. Hosti, ens van venir aquesta gent, tu, això sí, tot homes, però ens van venir, ens han acollit, ens han donat d'esmorzar, ens van donar te, que si volíem anar al lavabo, ens van obrir el lavabo, ens han ofert tot. I aquest matí hem estat parlant amb ells sobre tot tipus de temes molt interessants. També ens ha explicat la seva visió com a curs d'Espanya. El que sí que no ens han volgut parlar és del tema polític kurd. Es veu que això està una mica vetat. Ens ho hem passat molt bé, eren com a 6-7 homes, i la Noa i jo, i de veritat, ens hem passat teta. Això és el motiu per al que nosaltres viatgem. Ja els hem explicat, nosaltres no viatgem per veure monuments i coses, que també, sobretot venim per veure què passa als llocs on nosaltres estem visitant. Però bueno, anem a veure el volcà, a veure què tal. Doncs ja ho veieu, aquí està el llac aquest del Nemrut cràter. És molt xulo, superblau, i a més està tot ple de neu per tot arreu. Es veu que hi ha ossos, es pot anar a fer un tomb per tot el cràter, i aquí també es pot dormir. El que passa que avui ja no ens va bé, llavors el que farem és tirar milles fins a la propera ciutat per poder creuar cap a Geòrgia. Doncs us volem explicar alguns truquillos que tenim nosaltres, per exemple, per anar a fer pipí, que amb una persona de 50 anys, home, és un tema que és important. I com ho fem? Doncs tenim dos llocs favorits.
les gasolineres i les mesquites. Aquests són els nostres llocs favorits perquè no fallen mai. A més, estan nets. Lo de les gasolineres és espectacular. La nostra preferida és la Opet, que té unes instal·lacions, uns lavabos d'última generació. I per la nit, si podem estar al costat d'una mesquita, nosaltres tenim el nostre lavabo sec. Però a veure, sempre és millor anar amb un lavabo. També aquí a Turquia hi ha lavabos públics a tot arreu. Normalment estan molt nets, no hi ha paper, perquè ja sabeu que es fan servir aquests lavabos acotxats i ells tenen la mangareta, però bueno. Bueno, de fet no tenen mangareta ara. I nosaltres hem vist en molts llocs que el que tenen és, a la part posterior, hi ha com un xurrin. I llavors tenen com una aixeta, li dones i d'allà surt un xurrin que va directament allà on ho necessites. A l'ull de l'huracan. Ah, exacte. Què voleu que us digui? Ho neteja tot perfecte. Ho deixa tot net i polit, com una patena. Carretereta, però no sabem si la carretera està bé o no perquè hem trobat molta neu pel camí. Llavors l'Òscar ha parat i els està preguntant a aquests senyors a veure com està la carretera. La gent realment és super amable, tothom vol saber d'on vens, què fas. És molt bonic. Per una carretera una mica alternativa, ens han dit que era com un atajo, ara no sé com se diu. No sé, ja t'ho posaré aquí, un atajo. Doncs hem agafat un atajo per poder anar a on nosaltres volíem. I això és una autèntica passada, unes carreteres de muntanya, bueno, les que hem filmat abans, brutals. És superbonic i ara es veu que anem cap a un funeral. No ho tenim molt clar, perquè aquest home ens explica unes històries però no les tenim clares. Per fi, una aventura d'aquestes que ens agraden a nosaltres. Sí, tu. I tot per parar-nos a preguntar per una carretera. Que bé. Where are you from? From Barcelona. That's Spain. Spain. Yes. Yes, you are doctor. Oi. Amb el cotxe? Ah, amb el cotxe. Mare mia. Madre mía. I darrere meu, una de les coses més guais d'aquí de
de Geòrgia. És una fortalesa que van fer al segle XII per protegir-se, com passa en tota aquesta zona, de les invasions de tot Cristo. Una superciutat plena de galeries, on hi ha cellers, on hi ha esglésies, on hi ha un munt d'habitacions per poder viure. Es veu que poden viure més de 1.000 persones